Aquest dijous s'ha presentat a la ciutat de Balaguer el Cercle de Dones. És una iniciativa que s'engega des de l'àrea de la dona de la Paeria per poder-li donar l'empenta que necessita, però que acabarà funcionant de forma completament autònoma. Iolanda Mor, tècnica de l'àrea de la dona, ha explicat que la intenció del Cercle és crear un espai per a les dones on es pugui compartir, ensenyar i aprendre, però des de la Unió, fent bona la frase «la Unió fa la força». Per aquest motiu, el Cercle de Dones esdevindrà un espai on poder compartir idees, inquietuds, pors o il·lusions. Des de la Paeria el que volem oferir és un cercle de dones Balaguer, el cercle de dones Balaguer. Des de temps ancestrals les dones s'han reunit en cercles per compartir, ensenyar, aprendre i que caram, doncs, des d'aquí Balaguer tenim un teixit associatiu que és molt gran, és molt ric i associacions de dones també en tenim. I totes elles tenen les seves peculiaritats, es diferencien entre elles, però totes tenen un nexe comú, que és la dona. I per què no fixar-nos en el nexe que ens uneix i no pas en allò que ens diferencia, no? No és el mateix, doncs, la visió que tindrà una noia jove, de la associació de joves, que una visió que tindrà una senyora més gran, no? Com pot ser les dones rurals, en aquest cas, no? Però totes elles són importants i totes elles aporten. Llavors, doncs, el que volíem fer, el que havíem pensat amb la Laura, és el fet que aquest cercle podrà aportar o serà un mitjà per integrar la diversitat de mirades, de maneres de fer, de maneres de pensar, de maneres de sentir, un espai on poder compartir inquietuds, on poder compartir pors, on poder compartir, doncs, il·lusions, no? I en aquest mateix espai, doncs, per què no plantejar-nos el què volem per les nenes i les noies de Balaguer, no? Per la seva banda, la regidora d'Educació, Igualtat i Nova Ciutadania, Laura Corsà, ha fet una crida a totes les dones, siguin de l'edat que siguin, a integrar-se en el cercle. Tot i això, ha volgut posar èmfasi en que la intenció de la Paeria és dinamitzar el cercle, però aconseguir també que aquest treballi de forma autònoma, ja que una de les condicions és que sigui un espai de llibertat on parlar de qualsevol tema. El posem en marxa amb totes les ganes que nenes o acompanyades, joves, dones de mitjana edat, dones més grans, que tothom s'hi pugui integrar. Sí que és cert que, ho vull explicar una mica perquè no es confongui, nosaltres per què hem fet aquesta crida i l'han fet com anònimament, i no l'han fet com a Paeria, o no ho han fet abans això? Doncs perquè no volem que aquest cercle de dones sigui un cercle de dones de la Paeria. Aquesta no és la intenció. La intenció és posar-nos en contacte, dinamitzar tant com puguem aquestes associacions i entitats que ja existeixen a Balaguer i arribar també a altres dones que no s'han sentit cridades o pel que sigui, no estan en cap entitat ni en cap associació, però creuen que tenen coses a dir i coses per compartir amb altres dones, doncs dinamitzar una mica tot això amb aquest cercle de dones, donar-li la sortida, però perquè funcioni sol, és a dir, perquè funcioni com una eina que sigui de la ciutadania, de les dones de Balaguer, no pas de la Paeria. El Cercle de Dones de Balaguer serà un espai intergeneracional i intercultural i amb aquesta iniciativa el que es pretén és sumar, perquè tal i com deia Maria Mercè Marçal, juntes farem nostra la nit. Per aquest motiu, des de fa dies es poden veure en diversos espais de la ciutat uns cartells on hi figura aquest vers. Es tracta d'una campanya per promocionar justament la creació d'aquest cercle. Les dones interessades a formar-ne part es poden posar en contacte a través del correu electrònic cercledonesbalaguer@gmail.com.